en juliol i agost, el nostre poble s'ha ficat com a objectiu conciliar la vida familiar i laboral dels nostres veïns, i per la qual cosa tots els papàs que necessiten fer aquesta conciliació van a poder fer-ho, perquè els mesos de juliol i agost tindran activitats des de l'1 de juliol fins al 28 d'agost per als més menys, de 2 a 15 anys.